Estem per aquí a les muntanyes franceses, en un bosc molt humit. Esperem que no plogui, però la previsió diu que potser hi haurà pluges. Sempre en cas de pluja em podré refugiar en aquesta cabana. Porto la maleta molt i molt carregada, tant per coses que ja veureu, com per tot lo de la càmera i tot això. I pesa bastant, tu, és molt de pes. Et alors, bonjour. Bonjour. Ah, je suis piquée par les orties. Per aquí tenim la primera font, ja que això no ho he dit, però és una ruta de les fonts. Aquesta font fa molta por, no per com surt l'aigua, sinó per allò d'allà. O sigui, what the fuck? Bueno, va, seguim. Estic a França i són les 12. Això només vol dir una cosa. És hora de dinar. Això és el millor per deixar la maleta. La penges aquí. I ja no tens la maleta al terra. La cadira. Anem a preparar el dinar que en tindré per rato. D'acord, tinc pasta de carn, xoriç i ja està. Bueno, i també per fer una barreja amb formatge. Tinc que afegir aigua. D'acord, tinc que afegir aigua aquí dins. No sé si m'he passat, però bueno, farem així. I ara es té que encendre això. I esperar que bulli. Això ja està començant a bullir. Va bastant ràpid, veig. És el primer cop que el provo. D'acord, ja tenim l'aigua aquí, bullint. Ui, que està bullint molt. Anem a tirar la pasta. Per aquí tenim la pasta, ja està feta. I ara tocarà el xoriç. Ja tenim per aquí el xoriç, així que anem-lo a coure. I ara, abans que se m'acremi res, tirem el formatge. I a remenar que no se m'acremi. I ja estaria. Ui, se m'ha enganxat una mica a fons.
Uau, està bo. I just want your love.